Aquest 27 i 28 de desembre es va realitzar al pavelló de Vandellòs el ja tradicional Parc Infantil de Nadal. Aquest va comptar amb diversos inflables, així com tallers, a més de la visita al Patge Reial el dimecres 28, per tal que els nens i nenes de Vandellòs fessin entrega de les seves cartes als Reis Mags de l'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar. Pels Reis l'he demanat una bicicleta, unes puntes per ballet i un joc de la Wii de ballar. Un maletí de metge, una titella del Mickey Mouse i una cosa de compres. Restaurante Nenuco, Nancy Scooter Rosa, Alúmica, Gastón i la taquilla musical de Justin Bieber. Les he demanat un joc que es diu ¿Quién es quién?, un joc de barcos, unes botes noves i una PSP per el paper de la mama. M'he portat superbé. He tret molt bones notes i he fet casa dels papes. D'entre els tallers que es van fer, l'estudi creatiu Onomatopeies en va realitzar un de decoració de Nadal pensat per als més petits de la casa. És una miqueta lliure, nosaltres portem uns models, sobretot treballem amb... Bàsicament el que treballem és amb material reutilitzat. Per exemple, els rotllets aquests el tubet que queda després quan s'acaba un rotllo de paper de vàter, caixes de cartró, papers de diaris, etc. I portem uns models, per exemple, veus, aquest seria per una data així que siguin petitons, i poden fer aquestes estrelletes. Això és un rotllo de paper de vàter tallat amb tires i apegat. I amb això fem una estrella que llavors ells ho poden penjar a l'arbre de Nadal, veus, alguns ho pinten i ho pengen així amb colorets. L'AMPA Vall de Llorés va ser l'organitzadora del parc infantil, on a la vegada va aprofitar per recollir joguines per als nens i nenes més necessitats. Les joguines obtingudes per a aquesta causa solidària es van donar a la Creu Roja. Tenim un lloc per recollida de joguines pels nens més necessitats i aprofito per demanar la col·laboració a totes les famílies que puguin fer-ho, i de fet crec que es pot fer, aquelles joguines que creiem que tots els crios se mereixen, que les portin perquè tots els crios siguin feliços aquests dies. A més, durant aquest dijous 29 de desembre s'ha realitzat un circuit de karts a la pista damunt de l'Escola Valdelors.